Una de les coses que més costa o més em va costar a mi quan em vaig plantejar a començar el canal de YouTube és que si entreu a YouTube i busqueu gent que parla de llibres, normalment us trobareu amb gent molt jove. Aleshores vaig estar mirant i, òbviament, com de tot, sí que hi ha gent que parla de llibres a BookTube que són més grans. De fet, l'altre dia comentàvem els bookhunters que tot just han començat també a penjar vídeos a YouTube, que us deixaré també l'enllaç per la i, el fet aquest de no sóc adolescent i estic a YouTube parlant de llibres. És una cosa que sobta, però sí que és cert que si et poses a buscar trobes gent més gran que també parla de llibres a YouTube. I prova d'això és que fins i tot existeix un BookTag, que com sabeu és un recull de premisses que no deixen de ser una excusa per parlar de llibres. Doncs us deia, un BookTag que és per més grans de 30. Així que m'he decidit a fer-lo avui, perquè els BookTags considero que són una bona manera de parlar de llibres que potser fa més temps que has llegit i que no tens tan frescos, però que no per això deixen de ser molt bones opcions per la gent que no se'ls hagi llegit. Comencem! Aquest BookTag de més grans de 30 consta de 6 premisses i m'ha servit per recordar llibres que fa temps que van passar per les meves mans i que em van agradar força. Comencem amb la primera premissa, que diu: cita un dels teus llibres preferits on el protagonista o la protagonista tingui més de 30 anys. L'elegància de l'eriçó, de la Muriel Barberi, és un llibre que recordo que em va agradar moltíssim quan el vaig llegir. La protagonista és la Michelle, que és una vídua de 54 anys, que treballa i viu en una porteria d'un edifici de París, un edifici benestant, en una zona acomodada. Doncs la Michelle viu en aquesta porteria i és una senyora que, si ve de portes enfora, es fa passar per una senyora molt simple, sense cap tipus de cultura. No pot estar més lluny del que realment és ella, que té un interès molt gran per l'òpera, per la literatura. En la mateixa escala viu la Paloma, que és una nena de 12 anys, que una mica és igual que la Michelle. És una nena molt intel·ligent, molt llesta, però per no tenir al damunt constantment l'atenció dels adults, intenta, doncs, baixar el perfil, no destacar. I no m'ho puc creure. És que no m'ho puc creure. Jo crec que hi ha un forat a casa meva on els veïns poden veure en el moment en què jo m'assec aquí i agafo un llibre i començo a parlar-vos, i aleshores fan soroll. En fi. Oh! No pot ser veritat. Som-hi. A totes dues els hi funciona molt bé, aquesta manera de dissimular davant de la resta, fins que el senyor Osu s'instal·la a l'escala i l'esclitxa a totes dues. Tinc un record molt bo d'aquest llibre. De fet, ara estic veient que va ser Premi dels Llibreters Francesos l'any 2007. La veritat és que és d'aquestes novel·les que et deixa molt bon rotllo, perquè si bé els personatges tenen, òbviament, els seus problemes i la seva vida, però sí que és cert que passa tot d'una manera molt suau, entra molt bé, t'explica moltes coses i de seguida empatitzes amb els personatges. És una novel·la que jo crec que va tenir molt de boom en una època determinada, però que, si no l'heu llegida, és molt i molt recomanable. La segona premissa diu: anomena un llibre que et representi de més jove. Jo us he triat La sombra del viento, L'ombra del vent, l'exemplar que jo tingués en castellà. Tinc super bon record de L'ombra del vent. Recordo que el vaig llegir estant a casa de baixa per un mal d'esquena que em tenia completament
immòbil al sofà. És la història del Daniel Sempere, que coneix un lloc molt especial que es diu el cementiri dels llibres oblidats, un dia de l'any 1945, acompanyat del seu pare. En aquest cementiri dels llibres oblidats, el Daniel trobarà un llibre que, segons sembla, està maleït i que canviarà la seva vida per sempre. Està ambientat a Barcelona a la primera meitat del segle XX i la veritat és que té un ritme i una trama que t'arrossega a aquella època, a la ciutat de Barcelona, com era en aquell moment. És un llibre que em representa molt perquè jo durant una època vaig ser molt de triar lectures a partir del que hi havia a sobre de les taules de novetats i de vegades doncs aquestes coses sortien bé i de vegades no sortien tan bé. La tercera premissa diu: anomena un llibre que et representi ara mateix. Em quedaré amb Ganivet, de John Nesbo, que és l'última entrega de la saga de Harry Hula, que ja us n'he parlat moltes vegades i que no m'extendré perquè no em vull fer pesada, però que l'he triat perquè potser és l'únic autor del que jo ara mateix estic pendent de tot el que publiqui. M'ho llegeixo sense llegir gairebé ni de què va, no? I sobretot si és de la saga del Harry Hula. L'últim llibre de la saga, aquest Ganivet, em va deixar completament al·lucinada perquè vaig trobar que John Nesbo havia fet una cosa que com a autor trobo que és de ser molt valent, que és reconèixer davant dels lectors que aquella història i aquells personatges són teus, que els has creat tu i que per això pots fer-ne el que et sembli. Aleshores, en aquest llibre, que òbviament no recomano si no us heu llegit tota la saga anterior, que estem parlant de 12 llibres, que es diu ràpid, però en aquest llibre jo crec que no podem fer res més que treure'ns el barret davant de John Nesbo, no? Perquè a part de la trama negra, diguéssim, pròpia del gènere, ostres, té una trama personal de personatge al darrere que tela. I a mi em va deixar amb la boca oberta, i que després de 12 llibres encara et pugui sorprendre, doncs no crec que sigui fàcil. I la veritat és que em representa ara mateix per això, perquè és un autor del que jo estic pendent i crec que no ho faig amb gairebé cap altre, no? Estic pendent de quan treu el que sigui, què t'he pensat fer, si t'he pensat acabar aviat amb la saga del Harry, que espero que no, però que tot ha de tenir un final, això és evident. I bueno, estic enamoradíssima d'aquesta saga. Ja ho estava abans, però és que l'últim llibre em va deixar completament extasiada. La següent premissa ens diu: digues el nom d'un llibre que representi alguna cosa que no ha canviat de tu. Jo us vull parlar d'Una dona de fiar, de Robert Ulrich. Primer de tot us he triat aquest llibre perquè reuneix moltes de les coses que jo segueixo buscant en un llibre quan el llegeixo. Aquesta va ser una lectura de l'any 2012 i, com us dic, segueix representant què és el que jo busco en un llibre quan trio una lectura. Estem parlant d'una història que ens situa a Wisconsin l'any 1907, on un home espera a una estació de tren a que arribi una dona que ha respost a un anunci que ell ha posat al diari en el que diu que busca una dona de fiar per casar-s'hi i que no esperi que sigui una relació romàntica, sinó que ell busca un matrimoni a efectes pràctics. És una novel·la que està plena de misteri i d'intrigues, perquè un pic arriba aquesta dona a l'estació, doncs ell se n'havia fet una idea i ella la compleix fins a cert punt, però també té altres punts que el fan d'entrada desconfiar. És d'aquelles lectures que vaig triar una mica per la coberta i una mica per la trama, per la contra, però que em va sorprendre molt gratament, que em va agradar molt i, com us deia, recull moltes de les coses que jo segueixo buscant avui en dia per triar una lectura, una ambientació bona,
una trama que m'absorbeixi, però que també m'aporti, que em faci reflexionar, que no es quedi només en els fets que passen en el llibre, sinó que em faci pensar sobre altres coses, sobre coses de la vida. I és una novel·la que em va agradar moltíssim, que encara avui en tinc molt bon record i que l'he anat recomanant al Paco. La cinquena premissa ens demana que citem un dels nostres clàssics preferits. Hi ha La dama de blanc, de Wilkie Collins. És un clàssic del que no us vaig parlar l'altre dia en el vídeo d'alguns dels meus clàssics preferits, perquè en algun moment has de parar, però que m'encanta. És un llibre, és un senyor totxo, però que és d'aquells llibres que t'enganxa des del minut 1. Estem parlant d'un professor de dibuix que al mateix temps que es trasllada a una mansió per ser el preceptor de dues germanes, comença a veure una misteriosa dama vestida de blanc. És una novel·la de misteri que enganxa d'una manera espectacular. Wilkie Collins, tal com ho veig jo, era un mestre del misteri i ja us dic, no és fàcil mantenir l'atenció del lector durant 794 pàgines que té aquesta edició meva de la butxaca de columna i en canvi ho aconsegueix. Aconsegueix mantenir-te totalment enganxat a la trama des del principi. És una lectura fàcil a nivell estructural, però sí que és d'una tensió sostinguda durant tota la novel·la i és molt, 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 molt recomanable. L'última premissa d'aquest book tag ens diu: digues una novel·la publicada l'any que vas néixer i que tinguis ganes de llegir. Us he triat Kindred. Kindred és una novel·la que, tal com diu la premissa, es va publicar el 1979, l'any que jo vaig néixer, i que barreja dues coses que d'entrada ja porten el meu nom escrit, que és els viatges en el temps i un misteri. Aleshores, diguéssim que està una mica feta com per mi. És una de les lectures que tinc pensat fer aquest any i havia dit, ara durant el mes de març estic fent el març asiàtic i diguéssim que tinc tota la resta de lectures en stand-by, però no crec que trigui. Tornem a tenir soroll dels veïns, per favor. Kindred parla de la Dana, que és una jove que viu als Estats Units als anys 60 del segle XX i que, d'una manera misteriosa, que no sabem, viatja en el temps fins a l'Amèrica esclavista del sud dels Estats Units, on coneixerà un noi que resultarà ser un avantpassat seu. La Dana l'haurà d'ajudar a solventar uns problemes que aquest noi té sense afectar a la història futura d'aquest noi, perquè si no podria perillar la vida de la Dana mateix. És una novel·la que jo crec que em pot agradar moltíssim. Doncs fins aquí aquest book tag de més de 30. Crec que jo fins i tot podria fer el book tag posterior, si és que està inventat, que no l'he trobat, el vaig buscar però no l'he trobat. Espero poder-vos haver donat alguna idea d'alguna lectura que us vengui de gust fer. Si heu llegit alguna d'aquestes històries, m'encantarà saber la vostra opinió i ens veiem la setmana que ve. Adéu!